Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha participat aquest matí de dimecres com a ponent en una de les taules d'experiències en la primera jornada de salut pública dels ens locals i el PINSAP, celebrada a la Sala Francesca Bonmesson de Barcelona, en ple casc antic de la ciutat comtal. Cristina Pérez, directora dels Serveis Generals de Barcelona de l'Agència de Salut Pública de Catalunya, ens explica en què consisteixen les jornades. És una jornada que fiqui en valor totes les actuacions que s'estan fent amb caràcter intersectorial i que tinguin impacte en la salut de la població. I què és el PINSAP? La Interdepartamental de Salut Pública és un projecte, és una eina de govern que aglutina polítiques sectorials amb impacte en salut. És d'aquest any, és nou, aquest mes de febrer tot just va veure la llum. I quina finalitat tenen? El que intentem recollir és experiències d'èxit que s'han dut a terme des de, fonamentalment, l'entorn local, juntament amb altre teixit associatiu que podem trobar a les ciutats. Cristina Pérez també ens explica la importància que Sant Andreu de la Barca tingui veu destacada en aquesta primera jornada. Sant Andreu de la Barca és un municipi que tradicionalment és un referent en tots els temes de salut per la població, és un tema amb el qual hi ha treballat molt, de fet és una ciutat saludable, com bé ja sabeu, i des del primer moment ja vam decidir que una de les experiències que havíem de contemplar amb aquesta jornada i la vostra experiència de Sant Andreu de la Barca. Una jornada inaugurada pel conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya, el senyor Boi Ruiz. En la seva intervenció, el conseller ha destacat que el focus del tracte en sanitat que fins ara teníem ha de canviar. Durant el segle XX i bona part de la primera dècada del segle XXI hem continuat mantenint un sistema sanitari públic centrat en la malaltia i reactiu a la malaltia, bàsicament centrat en la malaltia. Encara no ens hem tret la motxilla de la procedència del seguro obligatori d'enfermedad, de l'assegurança de la malaltia. Per tant, la reforma profunda de les polítiques d'un govern ha d'anar lligada a mantenir, òbviament, l'excel·lència i qualitat d'aquesta medicina reactiva, però abundar en una sanitat pública proactiva amb la salut i en el diagnòstic precoç. La intervenció de l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, s'ha centrat en els condicionants de salut d'una ciutat. Una ciutat saludable és aquella que constantment millora el seu context físic i social. Fins ara hem sentit parlar en aquest sentit de la transformació física i dels determinants socials que incideixen sobre la salut i que en parlarem. Ampliant els recursos de la comunitat que permeten al ciutadà realitzar-se i millorar-se en tots els aspectes de la vida, desenvolupant al màxim el seu potencial. És, doncs, aquella en què els diferents actors socials, els governants, les organitzacions locals, públiques i privades, es comprometen en emprendre un procés de construcció econòmica, social, de preservació del medi ambient i de construcció de la salut col·lectiva. Al finalitzar, hem pogut parlar amb l'alcalde Enric Llorca. Bueno, Sant Andreu explica el que és una ciutat saludable a partir de les experiències que hem anat realitzant durant tots aquests anys i que doncs, fan que sigui un referent en Catalunya i més enllà de Catalunya. També li hem preguntat per l'anunci del conseller de canviar el focus del tractament de la salut i els esforços en sanitat de la curació a la prevenció. Jo ho he dit, a mi m'agrada sentir parlar al conseller de que la salut pública és un determinant molt important i que s'ha de tenir en compte i bueno, el que passa és que sempre aquest és un discurs que sentim molt i que tothom ho diu, però que costa molt portar-lo a la pràctica. Doncs, els recursos per a l'àmbit assistencial normalment acaben sent prioritaris i acaben doncs, deixant molt minsos aquells que s'han de dedicar doncs, a la prevenció que té lloc a través de la salut pública. Unes jornades que de ben segur i degut a l'èxit que han tingut més de 270 persones inscrites es repetiran. I com ens diu Cristina Pérez, podrien ser rotatòries. L'idea és que aquesta és la primera jornada i que les fem rotativament a tot el territori i amb una freqüència anual.